Soc Borja López Collado, soc actor i director de teatre. Jo vaig estudiar a l'Escola Superior d'Art Dramàtic a l'ESAT de València. La meva residència artística tracta sobre la generació Z. He volgut posar el focus en aquesta generació, sobretot perquè jo tinc prou germans xicotets i em sentia que jo estava molt deslligat als seus costums, no? O a la seva manera de relacionar-se, sobretot. I vaig decidir que hi hauria que posar el focus en les tendències relacionals i les maneres que tenen ara de comunicació els adolescents, els joves, no? La generació Z es diu que va entre els joves entre els 15 i els 20 anys. Ha deixat de ser una manera més física i més presencial per a tindre una comunicació a partir dels dispositius mòbils i via les xarxes socials. Jo aniré xivant-vos. Anem cap a això? Anem cap allà. Voleu que recordem un poc les escenes perquè tingueu un poc l'ordre en el cap? Sí. Vale. Gràcies a treballar en este grup de joves actors que han volgut col·laborar en el projecte, sí que és veritat que això ha facilitat que la introducció al món de la generació Z fora molt més fàcil i molt més senzill. També ja havia realitzat aquest treball previ, no?, d'investigació amb algunes xerrades i algunes entrevistes amb persones que es mantenen vinculades a aquest grup d'adolescents. Per una part, sí que a mi el procés m'ha servit per a conèixer moltes dinàmiques, molts comportaments que no coneixia, i per altre costat també m'he donat compte de que en altres temàtiques que tractem en l'obra, com és l'educació sexual i demés, no hem avançat res. Bueno, faltan 5 minutitos, ¿vale? vale, volta. Quina hora és? Menys 5, jo crec. A mi m'ha vingut superbé participar en aquesta residència perquè no m'he vist forçat a generar un producte o generar una producció amb el concepte d'una rentabilitat econòmica o entrada a un món laboral, comercial, sinó que he pogut abordar-ho molt més des de l'experimentació, des del no sé molt bé com anem a traduir tota aquesta documentació que tenim sobre estadístiques de la generació Z en teatre. Crec que tindre un espai de temps on pugues equivocar-te una i altra vegada i replantejar les coses, reformular-les d'una altra manera, és vital quan estem parlant en processos creatius.